El PSC de Valls va escollir aquest dilluns Rosa Maria Ibarra com a cap de llista a la capital de l'Alt Camp. Ibarra revalida doncs el seu lideratge a Valls amb l'objectiu de canviar la ciutat, diu, a nivell intern i com a referent a l'Alt Camp i al Camp de Tarragona. I ho vol fer en unes eleccions municipals on el PSC no vol parlar d'independència, sinó del futur de Valls. Ara l'agrupació socialista iniciarà el procés d'elaboració del programa electoral d'Ideari Socialista, on es prioritzin els valors de la igualtat i la justícia social. I ho faran apropant-se als diferents sectors vallencs. Volem tenir un contacte amb tots els sectors vallencs per saber quin és els seus inputs, quines són les seves necessitats i això reflexar-ho en un programa que evidentment tindrà el nostre ideari, els nostres valors d'igualtat, de justícia social i de fraternitat entre tots els vallencs i vallenques.